Els nens de quart hem preparat una entrevista i nosaltres dos, el Lluís i jo, hem escollit el Rubén, el professor de música, per fer-li unes preguntes. Quant de temps portes a l'escola? Vaig començar al setembre del 2005, estem al 2018, quasi al maig, quasi 13 anys. T'agrada ser professor de música? Per què? Per què? Perquè jo me'n recordo quan ja feia 6è, 7è, el que és ara el primer d'ESO, el 8è, el que és el segon d'ESO, amb el meu professor de música, que m'ho passava molt bé i en aquell moment jo va començar com a entrar les ganes de poder fer de gran el que ell feia amb nosaltres quan jo era petit. I ja des de pràcticament 12 o 13 anys ja tenia clar que no sé si volia ser exactament profe de música, però sabia que em volia dedicar a alguna cosa relacionat amb la música i a ensenyar-la. O sigui, a disfrutar-la és la meva manera de disfrutar-ho, que la gent ho aprengui. Quina guitarra t'agrada més, la clàssica, l'acústica o l'elèctrica? Uau! La clàssica m'agrada molt i de fet la meva formació és de guitarra clàssica. L'elèctrica també m'agrada molt. L'elèctrica no tinc una formació reglada, però tot el que he après jo d'elèctrica ho he fet pel meu compte, de manera autodidacta, i també m'agrada molt. I l'acústica ara fa cosa d'un any així que m'està agafant, com que diuen, el gusanillo així de tocar, i no sé, també m'agrada, però potser tiraria més cap a la clàssica, però també toco l'elèctrica i també ara m'estic aficionant molt a l'acústica. Totes tres, no? Ja com em poden preguntar, qui prefereixes, el papa o la mama? Doncs és el mateix. Per què t'agrada tant la música? No sé. No sé el motiu de per què m'agrada tant. Des de sempre, des de petit, que m'ha encantat la música. No sé el motiu. Per què t'agraden tant els macarrons? T'agrada el gust que té, no? Per què t'agraden tant, no sé, la pizza, per gust? Doncs a mi m'agrada la música, per què? No sé, m'arriba dins. M'emociono amb la música, em posa la pell de gallina, ja ho sabeu, no ho sé, m'agrada. Quin és el so de l'instrument que t'agrada més escoltar? El so de l'instrument que m'agrada més escoltar. M'agrada molt el so del saxofon, m'agrada molt el so d'un piano, però un piano així suavet, així com tranquil·la, m'agrada molt el so del piano, el so del saxofon, m'agrada molt el so de la guitarra, evidentment. No sabria dir una en concret, si m'hagués de quedar amb una, evidentment em quedaria amb la guitarra, però com a so en particular, el saxofon és un so molt maco. I el que t'agrada més tocar? Tocar? La guitarra. Quan aprengui a tocar la guitarra, vull aprendre a tocar el violí. Com a mínim, vull comprar-me un violí i fer 4 cosetes, però quan aprengui bé la guitarra. Si tens algun hobby, quin? Hobby? Molts. Em sobren hobbies, no me falta temps. M'agrada molt la informàtica, m'agraden els esports, m'agraden els cotxes, Fórmula 1, m'agrada també el futbol, molts hobbies, massa hobbies tinc, me n'hauré de treure alguns. I has tocat en algun grup de música fora de l'escola? Sí. Quin? Jo vaig començar quan tenia 15 anys amb un grup de rock. Amb 15 anys, amb la guitarra elèctrica, tocava amb un grup de rock. I també cantava. Era vocalista i tocava la guitarra. I aquest era el grup que tenia quan anàvem a l'institut. Teníem 15, 16, 17, fins als 18 anys. I després, un se'n va anar a treballar en un altre lloc, l'altre se'n va anar a viure fora, el grup es va desfer una mica i vaig estar un temps sense tocar amb cap grup. I després, al cap de 2 o 3 anys, vaig fer algun concert amb algun altre grup també de rock, vaig tocar també amb un grup de pop i fins ara fa 2 anys havia estat també tocant amb un parell de grups. Fora de l'escola quasi tot ha estat de música rock, música pop. I ara actualment, amb l'Ester, professora de piano, doncs fem un duo de flauta i guitarra i toquem obres de diversos estils, però de guitarra clàssica i de flauta travessera. I com obres del Renaixement, obres del barroc, obres del classicisme, romanticisme, com una mica... Com es treballa la música a l'escola?
com es treballa? Doncs a partir de P3, sempre molt vivencial a través de les cançons, a través d'audicions, els hi porto instruments, que els manipulin, exercicis de ritme, que ells puguin realment manipular els instruments, i a partir de primer, ja ho sabeu, tenim el pla del conservatori, on evidentment fem cantata, audicions, cançons, el que fem, sempre acabar fent dictats, etc. Compositors... Es fan prou hores de música a l'escola? Perdona, no? Que si es fan prou hores de música a l'escola? Prou hores? Nosaltres en aquesta escola, l'escola Balmes, no ens podem queixar. Tenim moltes hores. Gràcies a que tenim el conveni amb el conservatori fem moltes hores. I, home, prou, a mi m'agradaria fer més. Està clar, però bueno, no ens podem queixar, està força bé. Hi ha moltes escoles que només fan 1 hora a la setmana. Vosaltres quan teniu? 2 hores. I l'any que ve que feu 5 feu flauta tindreu 1 hora més. I si fem cantània, doncs encara... O sigui, per hores de música a l'escola no ens podem queixar comparades amb altres escoles de Mataró. Moltes gràcies per la teva atenció. A vosaltres? Gràcies a vosaltres.